Hola, passa, passa. Vaig a contar-vos com és un poc la vida d'un universitari a una casa familiar. Jo particularment arribo tard, aleshores només arribo, l'únic que tinc ganes de fer és sentar-me a taula, xerrar amb la meva família, comentar com ha anat el dia i sopar tots junts. Per la nit pràcticament no faig mai res de feina i m'ho deixo quasi sempre per els matins. Com de normal els matins estiu lliures, aprofito per això, per acabar els deures. El que ocorre en la meva família és que cadascú té un torn diferent de treball, un treball diferent, aleshores coincidim més bé poc i per això les hores en les que es vegem són les de menjar, per dinar o per sopar, generalment. Bueno, pues anem a pujar dalt i vos ensenyaré també les habitacions on dormim tots. Anem cap a dalt, acompanyeu-me. Aquesta és la meva habitació. Com podeu veure, pues és prou xicoteta. No sé, jo tinc la teoria, sempre ho dic, de que l'últim que arriba pues, carrega el que queda. I jo vaig ser l'última que vaig arribar a esta casa. Així que m'he quedat pues, en l'habitació més xicoteta, però no sé, com veureu, per dormir i poc més, jo crec que ja ho prou. Aprofito el lloc al màxim i el que faig és penjar els meus bolsos darrere la porta. Això és el quarto d'estudi. Així són més hores passa el dia pràcticament, perquè quan vinc de la universitat sempre me queda feina i em dedico a acabar-la així, en l'ordinador, perquè sempre tenim que buscar coses. Sobretot així sempre estem el meu germà i jo, perquè el meu germà, com veieu, també és estudiant i també necessita, com jo, pues, treballar en l'ordinador. Bueno, i elles són ma tia Julieta i ma mare Anna, que estan fent el sopar. Què aneu a sopar, mami? Mira, lomo Iau? i pimentó i tomàquet. Ah, molt bo. Este home és mon pare. Li diuen Miguel. Saluda, papi. Hola. Bueno, la vida universitària en una casa familiar té com tot. Té avantatges i inconvenients. A mi m'agrada molt arribar i veure que està ma mare, que està mon pare, la meva família. Saber que sempre tens al teu voltant persones que el van a recolzar i que el volen. Però també, com en tots els llocs, sabem que la convivència és dura. I això crec que seria el major inconvenient. Sé que si m'ho proposara, podria viure també en un pis d'estudiants o en una residència. I sé també que m'ho passaria molt bé, per tot el que conten els meus companys que viuen aquesta experiència. Però la veritat és que jo continuo pensant que com a casa no hi ha res.